De Rasmus. Rasmus. Com se... Mus, mus. Mus, mus, amb sense T. Ra... Amb T, Rasmus. Mus. Sí, crec. Algo així, jo. Que no, no tapis. Paula! Ya, me he hecho un Això és el lavabo. I aquí està en Giro. Giro. Ai. Bueno, què és això? Tu no tenies que anar al lavabo? Sí, o no sé quin és el lavabo. Tots, menys aquells dos. Clàudia fent la boja. Ja no hi ha paper, ja ho sé jo. A cap hi ha paper, eh? Aquí, a cap hi ha paper. No, no, no. Espera. Hola. Ja, és que vols anar a buscar paper. Vale. Ah, sí, no? Era pel paper. Vine, perquè mi tutorial, aquí no tindrà gaire. No, vine. No, tenim a buscar. Salve la noia, que se la va, vull anar a buscar. Oh, oh, oh. Que calla pestorro que mete esto. Aquí está el lavabo. Estás en un vídeo. En un vídeo. Aquí no, aquí sí calla yo. Por otro lado. También fallar, nena. Ay, ya que yo no me sé cuál. En aquella puerta. Porfa. En aquella puerta ya no es muy. Ya, esta es la habitación. Feta una puta. Esta es la mola. Para. Sí. Allà és que... Tu, teu mare s'ha pixat. Un pas, no? Teu mare s'ha de dir... Ui. Tu, què fa?